Bé, bon dia. Jo sóc Balma Pardo, sóc de l'IES Joan Baptista Porcar i aquests són els meus companys Isabel Bustos, Nora Haidar, Claudia Andrés i Marc Albo. Primer, volíem donar les gràcies a la xarxa Vives per fer aquest projecte i perquè nosaltres puguem estar avui així gaudint d'aquesta lliga de debat. Als nostres professors, al Lluís Ruiz i Agustín Callejo, a les nostres companyes de l'IES Joan Baptista Porcar, que ens van donar la seva experiència, i al jurat i a l'altre equip. Bé, m'agradaria començar aquesta presentació donant una definició de felicitat. Segons l'Institut d'Estudis Catalans, la felicitat és l'estat de l'ànim plenament satisfet. Llavors, necessitem els diners per aconseguir aquesta felicitat? Nosaltres pensem que sí. Vos vaig a ficar un clar exemple. La meva companya Isabel és pianista. Ella somnia en ser pianista. Aleshores, per poder-se comprar un piano, necessita diners. Si ella no aconseguís aquests diners, no podrà aconseguir la seva pròpia autorrealització, perquè nosaltres veiem els diners com un mitjà per aconseguir la nostra autorrealització, els nostres somnis. Bé, aquests somnis dels que parlem i aquesta autorrealització és l'última en la piràmide de Maslow. Està clar que la primera, el primer escaló es tracta de necessitats bàsiques. Una vivenda, menjar... I clar, aquestes necessitats bàsiques les hem d'aconseguir mitjançant diners perquè jo crec que a ningú li agradaria estar a final de mes sense poder pagar la seva vivenda. Això ens dona infelicitat, perquè ens aporta angoixa, ens aporta infelicitat, al fill i al cap. Una vegada aconseguida aquesta escaló, aspirar als altres és una cosa per la que necessitem felicitat. I, per exemple, l'autorealització, com bé he dit amb la meva companya Isabel, si ella no es pot pagar el seu piano, no podrà arribar al seu somni i a la seva pròpia autorealització. Molta gent haurà dit que els diners provoquen guerres, provoquen tiranies, però no s'enganyen. Els que provoquem aquestes guerres i aquestes tiranies som nosaltres, perquè nosaltres tenim la capacitat de decidir què fem amb els nostres diners. Tenim la capacitat de decidir si volem ser ambiciosos, si volem ser avariciosos, però també tenim la capacitat de decidir què volem fer amb ells, si volem gastar-los d'una bona manera, per exemple, col·laborant amb una ONG, Podríem dir Bill Gates. Bill Gates és una de les persones més riques del món. Val, podreu pensar que Bill Gates és infeliç perquè té molts diners i que és molt avariciós, però no s'equivoquen. Bill Gates, junt amb la seva dona, Melissa Gates, són dos persones que tenen una de les fundacions més grans del món. Per exemple, en 2004 van donar una gran quantitat de diners, crec que 4 milions, per a la prevenció del SIDA en Índia. Bé, doncs, Bill Gates és una persona que utilitza els seus diners de manera correcta, perquè mitjançant això aconsegueix la felicitat d'uns altres i la seva pròpia felicitat sentint-se autorrealitzat. Bé, m'agradaria acabar la nostra, la nostra exposició amb una frase d'Adam Smith, en el llibre de la riquesa de les, de les nacions en el capítol 8. Adam Smith diu que no pot haver una societat feliç quan la major part dels seus membres són pobres i desgraciats. Perquè, bé, si la major part dels nostres membres són pobres i desgraciats, això es contagia d'uns als altres. Si jo sóc infeliç, contagiaré als meus amics la meva infelicitat perquè ells hauran d'aguantar i de suportar els meus problemes. Per tant, jo crec, que, i el meu equip creu, i estem convençuts, de que els diners sí que donen la felicitat, perquè necessitem diners per a tot allò que volem aconseguir. Per exemple, per a el, com he dit, per al piano de la meva companya Isabel. També podria ficar un altre exemple els futbolistes. Per exemple, els futbolistes, si tu vols ser futbolista, has de tindre unes bones botes. Aquestes botes s'han de pagar mitjançant diners. Per tant, els diners sí que donen la felicitat. Moltes gràcies. Bueno, bon dia. Si me permetiu ara, me vaig a presentar tranquil·lament. Eh, bon dia a tots i a totes, el meu nom és Alejandro Benítez i eh, avui estic amb el meu equip, format per Alejandro Barachina, Simo, Pablo i José Peirats. Eh, vale. eh, en primer lloc, voldria agrair a la xarxa Vives per aquesta mar maravillosa oportunitat, una altra vegada al nostre tutor, eh, a la vice-directora Verònica i especialment al jurat que està ací present. Vale. En el dia d'avui ens trobem ací per a defensar que els diners no donen la felicitat. Però què entenem com a felicitat? Felicitat és l'estat d'ànim d'una persona que es troba plenament satisfeta per aconseguir allò que es proposa i assolir les seues metes de la vida. A continuació anem a veure uns quants arguments. D'acord. Eh, els diners són una eh, cosa indispensable per a viure i sobreviure, i sobreviure. però això no comporta que donen felicitat. És a dir, que una persona pot abastir, eh, o sigui, pot tindre diners i pot abastir les seves necessitats bàsiques, però això no té res a veure amb la felicitat. Perquè, per exemple, si una persona té tots, tots els diners del món, però no està eh, satisfeta emocionalment, eh, doncs no serà eh, plenament feliç. Eh, la felicitat es pot aconseguir aplegant a, a, a realitzar-se els teus desitjos i aconseguir les teves metes en la vida. El psicòleg Abraham Maslow ja afirmava en 1943 perdó, que l'ésser humà posseix en el seu interior una força, conducta, eh, una força conducta a la unitat de la persona, cap a una espe, es, expressivitat espontània, cap a una identitat i individualitat plena, cap a la contemplació de la veritat i cap a la ceguesa, cap a, cap a, cap a la creativitat i cap a, i cap a la bondat, etcètera formulat d'una altra manera, eh, direm que l'ésser humà està estructurat de tal manera que pressiona cap a un ésser cada vegada més ple. És a dir, que si tu te sents realitzat per un, una cosa mínima que facis al dia a dia, llavors això ja et proporciona felicitat i, no, i notes que no fa falta tindre diners per, a, per aconseguir això. Eh, la felicitat també es pot aconseguir passant temps amb els teus amics. És a dir, eh, una, com he dit abans, Una persona que no tenga mix, está en qué pareja, pero bueno, se puede se donar esta situación. Si te tote el dinero del Mon, en cara que tenga todo el dinero del Mon, sentimentalmente no está plena, perdí, entonces no se ve realizada. Igual que a día de hoy, en San Valentín, habrá muchos, muchas personas que tengan dinero, pero estarán soles y desgraciadamente no serán felices. Y la contraposición, que unes a tres personas que eh, tengan poco dineros, però tinguin una parella al seu costat, o amics o el que sigui, i sí que serà feliç. A poder superar els obstacles sempre has de ser optimista, i això és bo. És a dir, eh, si una persona no té diners i és optimista, per pocs diners que, tiga, que tinga, perdó, eh, si, ell, si ell se ho proposa, segurament ho aconseguirà, perquè eh, quan se tanca una finestra s'obre una porta. Entonces, eh, mai tens que ser pessimista. Per contra, si no tens diners i damunt eres pessimista, doncs no, no, no podràs aconseguir res. Eh, també, per exemple, eh, no tindré diners en aconseguir tu una, una, una meta en la teua vida, com a tu t'ha costat molt més d'esforç, doncs quan tu ja has acabat aquesta meta, te pareix més gratificant per a tu. Entonces, eh, te sent més, més bé amb tu que sí que, per altra manera, per exemple, si tens que pagar un, jo què sé, un repàs per a que, per a que t'expliquin una cosa que tu no has entès, doncs això et fa un altre i t'ajuda i no és tan gratificant per a tu. No, no, pots dir que ho has fet tu soles. Bé, bueno, ja aquests són els meus arguments. A continuació, el meu company Alejandro Barachina eh, indagarà més i moltes gràcies. Hola, bon dia. Eh, quan vam començar a investigar sobre aquest tema, ens vam adonar de la gran facilitat de la gran facilitat d'exemples de, que havíem trobat al llarg de la història de que els diners, efectivament, sí que donaven la felicitat. Com tots sabreu, coneixeu la història de, dels Estats Units, que eh, a la dècada del 1920 van viure un període de gran prosperitat econòmica i també cultural. En aquest eh durant aquesta etapa, els eh, els ciutadans dels Estats Units tenien un eh gran poder adquisitiu, que els permetia no tan sols eh Eh, poder complir i abastir i, i adquirir les necessitats bàsiques, com podien ser vivenda, eh, menjar i altres recursos, sinó que també els permetia eh, poder eh, iniciar projectes nous, tant professionals com eh, altres que eh, aspiraven que els permetien arribar a l'autorealització. Perquè els diners són un instrument que ens permeten eh, eh, realitzar allò que volem. Tenim somnis i per mitjà dels diners els podem eh, aconseguir més fàcilment. Vosaltres abans heu dit que eh, et pots sentir plenament satisfet si no tens diners, però, per exemple, si eh, vols aconseguir alguna cosa, com és el, és el meu cas, i tens més facilitat si tens diners, és, o sigui, els teus reptes pots, és molt més senzill aconseguir-los si tens diners en, en certs moments, per exemple, per comprar el piano, per fer cursos... Digues. Però no seria més gratificant si ho aconseguirés sense tantes, sense tantes facilitats? Si ho aconseguís... A veure, els, quan tens diners, eh, si tens... Encara que tingués eh, pocs, a tu els diners te, eh, te donen ambició per poder superar-te a tu mateixa. I si tu, per exemple, eh, el que tu has dit de que, tens, de que és millor si partixes des de zero i, i aconseguisses els teus reptes, això també és, te dona en part els diners. Si tu vas aconseguint, els diners te donen ambició per seguir. I a continuació hem preparat uns eh, mapes comparatius que eh, mostren el producte interi... Eh, que eh, són este també, però també tenim uns altres que mostren el producte interior brut dels països més desenvolupats i eh, que es, es corresponen al, amb els amb els índexs de felicitat, eh, o sigui, els països que tenen més producte interior brut són aquells que tenen un major nivell de felicitat. A més, eh, hem trobat un article en el periòdic El País, sí, en el periòdic El País, no, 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 no és el dibuix que mostra que Espanya i Itàlia són menys felices, són menys feliços des eh, de que va començar la crisi econòmica. Per tant, podem dir que els diners sí que aconsegueixen eh, la felicitat perquè aquests països que ara estan en recessió econòmica tenen menys recursos i per tant menys, menys capacitat. Gràcies. Bé, també, hem, eh, a causa d'aquesta crisi econòmica, hem, eh, Espanya patit, el estat espanyol ha patit nombroses retallades en, en educació, per exemple, i, per, i si tu vols autorealitzar-te, si per a una persona l'autorealització un moment. sí, si per a una persona l'autorealització és eh, poder estudiar i aconseguir el seu somni mitjançant els estudis, si no tens diners i no et pots pagar la universitat, no, no conseguiràs autorealitzar-te. Digues. Bé, abans la teva companya ha fet l'exemple de Bill Gates, que ha ajudat a diverses fundacions, etc. Eh, al ser una imatge pública, té que ser, té obligat a ajudar o no, ara, eh, Bill Gates té diners i val que és conegut i és una imatge pública, però no, ell no té l'obligació d'ajudar i de donar diners. Ell ho fa perquè el seu, eh, ell sap que els diners, com hem dit, són un instrument que et permeten realitzar allò que tu vols. Per tant, si ell té diners i se sent feliç ajudant els altres, els diners li permeteixen satisfer aquesta necessitat que té però no, no té cap obligació, ho fa perquè és feliç. Per tant, els diners, en aquest cas, li donen la felicitat que ell necessita. Eh, digues. Abans que ser o però algú que ha pobre tota la seva vida, quan molts diners, no sempre tendís més a ser més roïn? Però això és un exemple que l'exemple de Bill Gates ja mostra que no, ell té una gran quantitat de diners i dona a una fundació, o sigui, no tot el món que aconseguís diners té, té o sigui, és, és mala persona al final, N hi ha gent que els, els diners són un instrument i nosaltres som els que tenim la capacitat de decidir si, an, si anem a utilitzar-los per, per ajudar als altres o per a ser roïnes persones. I ahir tenim l'exemple de Bill Gates de que no sempre és aixina. I eh, per concloure ens agradaria posar un exemple d'una dona que, eh, que vivia en Almasora i que l'any 2013 eh, l'any 2013 es va cremar viva davant d'un banc quan eh, va perdre tots els recursos econòmics que tenia. I eh, què és el que va portar aquesta dona a la, a la realització d'un acte tan macabre com aquest? Eh, Això va, eh, va estar causat per la desesperació, per la desesperació de no poder eh, de no poder satisfer les necessitats dels seus fills, perquè sabia que no tenia recursos econòmics per poder eh, garantir la felicitat dels seus fills ni els, eh, ni els desitjos que ells voldrien. Per tant, els diners sí que donen la felicitat. Moltes gràcies. Eh, bon dia a totes les persones presents avui. Jo sóc Alejandro, ja me coneixeu, i el meu equip també el coneixeu. I, com ha dit el meu company, eh, em vaig a dedicar a profunditzar més concretament en els arguments mostrats abans. Eh, abans de donar el eh, una altra vegada, agrair-vos a tots per estar així i, i escoltar-me. Eh, bé, donen els diners la felicitat? És una pregunta molt interessant, plantejada aquest any i que jo mateix us vaig a respondre, no? Els diners no donen la felicitat, no són necessaris. I encara que la majoria, la majoria de la gent dona per assumit que és al contrari, els diners no la donen. La felicitat és un estat d'ànim que es pot obtindre d'innumerables maneres sense, sanitat, sense necessitat de diners. Eh, en la primera diapositiva veiem que els diners són indispensables per a viure, però viure no comporta ser feliç. Per això no són necessaris per a la felicitat, encara que poden arribar a condicionar. Eh, la millor manera d'obtindre un, estat, un estat de felicitat complet que la segona diapositiva és, és a dir, ser completament feliç és, eh, podríem dir, ficar-se reptes, desitjos o objectius que en un futur complirem, ja que segons un estudi de la, Uni de la Universitat de Colúmbia, la gent que se planteja objectius i es complix tendeix a ser més feliç. Com deia, jo soc Jota Marín. Els reptes són el que fan que la vida sigui interessant i superar-los és el que dona sentit a la vida. Eh, els amics i la família són, en la meva opinió, les dues de les coses més importants de la vida, per no dir les dues coses més importants de la vida. Encara que no sabem apreciar com toca, però ho són. Eh, passar temps amb ells és una font indefinida, un moment, per favor. És una font infinita de satisfacció i felicitat que et pot entretindre i donar-te felicitat sense necessitat de diners. Digues. Eh, segons vosaltres, els nens no donen la felicitat. Vosaltres seríeu feliços si els vostres fills es moveren de fam? A veure, si, si els meus fills es mogueren de fam, òbviament jo no seria feliç, però el que volem dir així és que, eh, com ja he dit abans, són indispensables per a viure, però no per a ser feliç. I, i això, són indispensables per a viure, però no per a ser feliç, haver-les escoltat. En la segona diapositiva ja hem vist lo dels reptes. Eh, fica... Eixa, eixa. En la segona diapositiva ja hem vist el tema dels reptes, en els quals sabem que sense tindre diners, és a dir, sense cap facilitació, anem a dur a terme i tratar de complir uns objectius que sense diners seran més difícils d'aconseguir i molt més gratificants. Un <coughs> per favor. Un moment, per favor. els diners, com ja sabem, compren moltíssimes coses materials, però no et poden donar un, un amor, una família, uns amics, ara en seguida us atenc, eh, i en definitiva la gent de la qual de te Digues tu. Eh, acabo de projectar que la gent rica és pobre en amor. Quina és la relació entre aquestes dues afirmacions? Com, perdó, em pots repetir? Eh, que acabo de projectar que la gent rica és pobre en amor. Que quina és la relació entre aquestes dues afirmacions? a veure, la gent rica es por en amor, per, no tota la gent rica, però la majoria de la gent, molta gent rica, es por en amor perquè es centra solament en els diners i no és, per a ells el més important és els diners i no les persones que els rodegen i tot això. Has dit que la felicitat es pot aconseguir sense diners per molts camins. Ens pots dir alguns d'aquests camins? Pues com ja estic dient, eh, un, un dels camins seria ficar-se reptes i objectius. Un altre seria, eh, per exemple, ser sempre fort, optimista, mantenir el i saber perdonar, ser generós, totes aquestes coses són coses que te prenen com a persona i que te fa millor persona i més feliç. Eh, com estava dient, com va dir Fernando Sabater, un filòsof intel·lectual espanyol de la nostra època, que ha sigut galardonat amb nombrosos premis, la visió per tindre poder i diners moltes vegades serveix de tapadera de carències que no poden adquirir-se, com els més materials. A més, amb la data a la que ens trobem avui, 14 de febrer, Dies de Enamorats, com ja ha dit el meu company, hi haurà molta gent rica que no tindrà cap persona amb qui disfrutar del dia d'avui perquè s'han centrat, com ja l'he dit al company, en, en els diners i no en les persones. Ja... Perdó, perdó. Eh, els diners, com a molt, podem, donar sensació de felicitat, no felicitat, sinó sensació, durant dos o tres dies per coses que t'has comprat o has, o has obtingut. Per exemple, te compres un mòbil nou i tu estàs feliç dos o tres dies, però en seguida se te passa i ja no sents res. Mentre que fent amics o, o estan en la teva família, com ja he dit, són coses que no es poden comprar amb diners i, i que són molt millors, en la meva opinió. Eh, no hi ha preguntes? Eh, i hi ha moltes persones, per a concluir, que gasten diners que, que no han guanyat per a comprar coses que no volen i per, per fer impressions de, a les persones de les quals no les agraden, com va dir Will Smith. I amb això concluís. Moltes gràcies a tots per escoltar-me i això ha sigut tot. Bueno, a continuació vaig a concloure sobre que els diners no donen la felicitat. Eh, per finalitzar aquesta defensa sobre que els diners no donen la felicitat, podem remarcar que una vida sense diners és, és molt més gratificant, ja que l'esforç que fas per aconseguir un dels teus objectius és més gratificant per a tu. Eh, també tenim l'aspecte dels amics i la família. Com hem, com hem comentat jo i el meu company eh, diverses voltes abans, eh, fa falta un benestar emocional per a tindre la, una, una felicitat completa, ja que els diners te poden ajudar parcialment el dia a dia, però no te poden, eh, no te poden donar la felicitat completa. Eh, la felicitat incompleta, com he dit abans. Eh, ja que si, eh, clar, ja que si tu, eh, imagina't que tens molts diners, tu els diners els pots gastar en un temps, però, per exemple, eh, els moments, les sensacions, els temps que tu has passat amb la teva família, amb els teus amics, eh, tots aquests, aquests, moments són molt importants i jo personalment no els canviaria. I ja que tu els diners te pots comprar i com han dit en l'anterior discurs, eh, estan agarrant pols i estan ahí inservibles. Eh, en el, discurs podem completar-lo. Saben que, per exemple, s'ha fet un estudi que diu que eh, una persona que guanya la loteria al cap d'un any, eh, quan ja, quan ja, quan ja ha, ha estat gastant el seu diners i parcialment ha canviat la seva vida, doncs s'ha fet un estudi de que eh, és, més, és més infeliç ara que abans. Eh, eh, perquè diu que ara valora més les coses petites del dia a dia que les grans coses com, per exemple, viatjar o fer eh, unes altres activitats. I, bueno, eh, finalment, agrair als meus companys, al meu institut, eh, felicitar als meus rivals i a la xarxa Vives le, le donaria el consell de seguir fent aquesta iniciativa que, pese que als nivells que em passa a tots, eh, és una sensació molt gratificant i que tenim que passar a tots. Moltes gràcies. nosaltres ens agradaria concloure reafirmant-nos en què pensem que els diners sí que donen la felicitat. Bé, vosaltres heu dit que podem aconseguir la nostra pròpia autorrealització sense els diners, però no ens enganyem. Si no tenim els diners, com ja he dit, com se paga Isabel el seu piano per poder tocar el piano? No ho pot fer. També, també heu dit que hi ha coses més importants, com per exemple, viatjar, estar amb els teus amics. Però a veure, com ens anem a pagar un viatge si no tenim diners? És clar que per a viatjar, per exemple, necessitem els diners. Bé, també hem mostrat que la història ens ha donat la raó. Els famosos anys 20, els anys 20, una època de prosperitat, de tot el món feliç, tot el món feliç perquè? Perquè tenia diners. I també, no cal dir tot el contrari, el crac del 29. Ahir tot el món va perdre els diners i com a conseqüència van deixar de ser feliços. També m'agradaria dir que vosaltres esteu parlant sobre l'ambició. Els diners et donen ambició. Bé, nosaltres hem dit que els diners et donen ambició si tu vols que els diners et donen ambició. Nosaltres no estem defendent que els diners com a tal et donen la felicitat sinó que és la manera de gestionar aquests diners, la manera que nosaltres tenim de gastar-los, com bé ja hem dit, la ONG, la manera aquesta la que ens dona la felicitat, la que ens dona la satisfacció pròpia i també la satisfacció de alt, dels altres. Perquè, per exemple, Bill Gates. Bill Gates aconsegueix la seva pròpia satisfacció, però també aconsegueix la satisfacció dels altres, d'aquelles persones que amb els seus diners aconseguissin allò que volen. Per exemple, el cas del SIDA. La gent que està ajudant Bill Gates també es sentirà feliç perquè gràcies a ells, ells poden tindre una cura per al SIDA. Bé, també m'agradaria dir que vosaltres heu dit que els diners no donen la felicitat. Aleshores, com ho expliqueu que ara, en una època de crisi, com ja havia dit la meva companya, Europa, eh, Espanya i Itàlia siguen més infeliços? Doncs això està clar que és a causa de la falta de diners. Quan no tenim diners ens frustrem més perquè veiem que no podem aconseguir allò que volem i perquè simplement a lo millor no podem, no podem realitzar ni les nostres pròpies necessitats bàsiques, com és tindre, men tindre menjar o tindre una vivenda. Bé, per finalitzar, m'agradaria ficar l'exemple més dràstic a donar a la meva companya. Una dona, una dona s'ha suïcidat perquè no té diners, perquè li ho han llevat tot. Aleshores, podem dir que sí, que nosaltres pensem i estem segurs que els diners sí que donen la felicitat. Moltes gràcies i esperem veure'ns l'any que ve.